De puta el drac aquest, eh? I he anat a per les putes ànimes, ha de ser gilipolles. Oh, tot i que m'ha cagat de cul el tio, eh? A veure... Ara potser... Ui, s'ha enfadat i tot, eh? Bé, sempre ho fa això, no? Però... Però tio, no vagis tan lluny. Vinga, un atac ortopèdic, marca de la casa. No. Què fot el fill de puta? És brutalíssim això. On està? Joder, vaya Cristo gros. L'està liant molt parda. Oh, em matxaca. Està molt lluny. Però tio, vols parar de volar? Merda. Buah. No. Però quin puto juegazo, joder! És que és el joc de la puta... És que aquest joc és el gòtic cada any!